Hola, som el Lucas, Zach i la Uva i avui hem vingut a la festa de l'Escola de les Aigües. La nostra escola abans es deia Escola Jovellanos, però després d'un procés que ha votat tota l'escola, ara ens diem Escola de les Aigües. I hem vingut a fer una festa per celebrar-ho. Anem a Pams. I per què es va pensar un canvi de nom per l'escola? Doncs perquè aquí a l'escola estem fent molts canvis a nivell pedagògic de fer la manera de fer les classes, les fem molt diferents, i aleshores, però encara el barri no ens coneixia pel que fem, i aleshores vam decidir que havíem també de canviar-li el nom per dir que perquè tothom ens conegui, perquè tot el barri ens conegui. Però per què s'ha triat aquest nom? Doncs perquè vam fer un procés participatiu en què tota la comunitat educativa, tots els pares, mares, nens, nenes, qui va voler, van proposar noms i vam fer una votació i al final va sortir, per majoria, va sortir aquest nom. Però què significa Escola de les Aigües? Escola de les Aigües és el nom que tenim perquè fa molts anys aquesta escola, abans que hi hagués aquesta escola, aquí per aquí passaven 3 torrents, el torrent del Lligalbé, torrent del Delemús i torrent de Can Mariner. I aleshores, a més tenim el Parc de les Aigües molt proper, també per aquest nom, perquè hi havia molta aigua i d'aquí hem recuperat una mica la tradició o el que hi havia al terreny, al territori de l'escola. Os lo dije, no lo voy a dejar fácil. Vamos a más. Hola, som de l'Escola Poblenou P3, P4 i P5 i farem un taller de circ i estarem barrejats P3, P4 i P5. Farem acrobàcies i malabars. Fem una cua i quan et toca et puges i intentes que no et caiguis. Aquest professor que està allà ens ajuda i quan ja ho hem fet moltes vegades i ell es dona compte que ja podem sols, ho intentem fer sols. En cada lloc hi ha una persona que ens ajuda. M'ha agradat perquè he fet equilibrista amb una pilota molt gran. He anat a la taula i he anat a fer equilibri. I també he anat a fer un altre equilibri. Jo vull fer aquest i com s'acabi la música farem un altre. Estem aprenent a fer els xarus. Hem agafat els xarus i hem fet com un cotxe amb els xarus. Però m'està agradant molt lo dels xarus perquè és molt xuli i ho vull fer tot. Estem aprenent a fer circ. Avui he fet a fer voltadetes. Hem fet granotes, voltadetes i després hem fet el mateix. Tot això ho hem fet en un circuit. A mi m'ha agradat saltar com un conill. Estic aprenent molt perquè això és superguai i m'agrada molt. M'ha agradat fer aquest circ perquè era molt xulo, perquè tenia una pilota molt gran.
Hola, som del cicle mitjà de l'Escola Badruna Àngels del Raval i avui hem vingut al Palau de la Música per descobrir la música de Beethoven. I ho farem amb el concert Big Bang Beethoven. A l'escola ens han explicat que Beethoven era un compositor de música clàssica i que amb els anys va començar a ser sord. Va continuar fent música però no escoltava el que composava. Sabem que va néixer a Alemanya i va morir a Àustria. Es treien la perruca per saber que era ell el qui dirigia. I a mi em sembla que la perruca vol dir que és Beethoven i és el que dirigeix. No ho sento, soc sord i ara soc immortal. Havia persones que amb violins i cellos i una guitarra elèctrica. La novena sinfonia, que ara es diu l'himne de l'alegria, que diuen m'ha agradat molt perquè sortia molta música. Hi havia parts diferents, hi havia molts instruments. A mi m'agrada fer piano i faig classes de piano. Hi havia un que tocava el piano i cada vegada li treia la perruca a cada un. Sí, a mi també m'ha agradat i a mi m'han agradat totes les cançons. A mi m'ha agradat perquè les cançons eren molt boniques. Hola, som de sisè, de l'Escola del Carmel, i avui parlarem de com funciona l'electricitat. Treballarem sobre les fonts d'energia, les centrals elèctriques i conceptes d'eficiència. I estalvi energètic. Hem vingut aquí per parlar de les fonts d'energia que utilitzem dia a dia, les renovables i les no renovables. Les renovables són l'aigua, el vent i el sol, que surt de les centrals hidroelèctriques, solars i eòliques. També estan les fonts d'energies no renovables, que són el gas, petroli i el carbó. Les centrals hidroelèctriques, solar i eòlica no necessiten combustible, ja que utilitzen el moviment movent les turbines i el sol transformant l'escalfor. Després de l'explicació, ens han donat un dossier i hem fet 3 grups per apuntar les fonts d'energia. Hem apuntat tipus de bombetes, les centrals, les fonts d'energia i com es transformen en energia elèctrica. La central tèrmica funciona que agafen aigua, l'escalfen molt i després el vapor fa moure unes turbines i després es transforma en energia elèctrica. Una de les energies més eficients és utilitzar l'escalfor del sol, perquè aquesta escalfor l'agafem amb una de les plaques fotovoltaiques i ho transformem en electricitat, i això no contamina.
Quan treies la fusta, la llum solar li donava a la placa i aquella placa li donava també al trenet i després el trenet es movia. I quan tu posaves una altra vegada el tros de fusta, com que la llum no donava al tren, ja no es podia moure. Un altre dels panells que hem vist és fent electricitat amb una bicicleta. Pedalegem la bicicleta i fem electricitat i hi ha dues bombetes i hi ha una de LED i una incandescent. La de LED fa més llum que l'altra i consumeix menys. Llavors traiem la conclusió que les bombetes de LED són més bones que les incandescents perquè consumeixen menys energia que les incandescents. Llavors és millor per al medi ambient. L'etiqueta energètica ens diu l'energia dels diferents electrodomèstics que podem tenir cada dia. La és més eficient i la D és menys eficient. Quan comprem un electrodomèstic hem de mirar quina etiqueta tenen. Quan més eficients sigui, menys energia consumim i serà millor pel medi ambient. Hola, som de tercer de l'Escola de les Aigües i avui visitem el Museu de la Música. A l'escola estem treballant el projecte de l'art, la música i les arts. Farem l'activitat Voleu tocar el gamelan? Un conjunt d'instruments de bali que es toca en grup. Aquest gamelan vivia en un temple, sí, allà a l'illa de Bali, i l'hem portat aquí perquè nosaltres el podem tocar. Llavors el gamelan estava al temple, si hem fet servir música, sí, aquí tenem les esglésies, hi ha orgues, oi? Allí als temples hi ha gamelan. Aquest és l'instrument que nosaltres hem tocat i té unes plaques que si les tocaves amb el martell de l'instrument doncs sonaven molt de rato i ho havies de parar per fer una melodia. I a dintre hi ha uns tubs de bambú que és quan sona la melodia. El gamelan és de fusta i de ferro i té moltes figures de fusta per fora. I aquí hi ha un déu que és el déu del gamelan. Veieu aquesta cara? Sí! Aquest és el déu protector del gamelan. Sí? Llavors ens hem de portar bé, sí? Les notes duren molt, duren com 20 segons i llavors doncs té que parar. Es toca amb una mà i a l'altre nen el para amb la mà, amb l'altra mà. Si els sons són molt llargs, llavors queda bonic si només vols tocar una nota, però si deixes la nota que toqui tot el rato queda com diferent i no queda tan bonic. Primer hem començat fent una nota i després hem anat d'una a fent dos i de dos a tres i de tres a quatre. Hi havia un martell per tocar-lo i al final del martell hi havia una punta i a l'altre costat hi havia una cosa rodona, plana, i teníem que tocar amb lo rodó perquè si no l'altre es trencava. Hem de seguir el ritme que porta el Rafa amb el tambor petit. Així ens ajuda que el ritme surti millor i també, quan ja sabíem el ritme, em tocava per també entrar en el conjunt. I m'agraden molt perquè, el gamelan, si ho toques bé, és un conjunt molt bonic i els instruments també sonen molt bé. És una música tranquil·la. Hola, som de l'Escola Tanit, de Santa Coloma de Gramenet.
i avui treballem un dels temes del projecte Petits Oceanògrafs, del mar a l'aula i de l'aula al mar. Experimentarem sobre la pressió de l'aigua. La Karin és una científica que ens ha vingut a explicar què és com la pressió. I ens ha ensenyat un vídeo on el mar Mediterrani i l'oceà Atlàntic s'ajunten. Llavors, com s'han juntat i fan remolins. Quan s'ajunten, fan pressió entre els dos quan s'ajunten i doncs la pressió empuja com les dues aigües i per això es fan els remolins. Després d'haver que ens hagin explicat una miqueta de la pressió, ens van donar un paper a cada grup. Havíem fet 4 grups. Jo estava en el grup 1. Una de les ampolles, de les toves, ho havíem fet una foradeta però petita. L'altra no havíem fet ningú forat. Les dues havíem posat globus i una de la meva companya havia bufat en l'ampolla que no tenia el forat i l'altra havia bufat en la que sí que tenia. En la que no tenia havíem vist que no s'inflava perquè la pressió de l'aire no deixava que el globus s'inflés. L'aire no es podia escapar, no podia sortir i per això no podia. La que sí que tenia forat sí que podia, per què? Perquè en el forat que hi havia sí que podia sortir i així el globus tenia suficientment volum per poder. S'inflava al màxim, sense petar-se. I després quan havíem deixat de fer-ho o havíem deixat d'inflar-ho, havia com comprimit per la pressió que hi havia. L'aire no podia entrar de colp, així, i per això s'havia comprimit i es va deformar l'ampolla. El meu grup hem fet un experiment que hem ficat una boleta de ping-pong i flotava. Quan hem tret el tap, la pilota ha tornat a flotar. Llavors, això ha passat perquè quan hem tret el tap, l'aire que estava dins de l'ampolla s'ha anat i llavors no feia tanta pressió perquè la pilota flotés. El nostre grup el que ha fet és hem posat l'espelma amb el foc encès i hem abocat l'aigua al recipient i aleshores hem posat el recipient de vidre a dins l'espelma a dins del recipient. El que ha passat ha sigut que l'espelma a poc s'ha apagat perquè el foc ha absorbit tot l'oxigen que hi havia a dins del recipient i l'aigua entrava al recipient. L'aire que hi havia dins, com s'ha anat, l'aigua ha ocupat l'espai que ha desocupat l'aire. Nosaltres vam fer un experiment que era com un tipus de font que primer vam tallar una ampolla que no tenia res. Seguidament vam posar una canyeta i la vam tapar amb una miqueta de Blu-Tack. Vam posar aigua i vam omplir un globus d'aire i el vam posar a la boca de l'ampolla. Vam observar que el globus, a l'aire que hi havia dins, feia pressió perquè l'aigua de l'ampolla surti per la canya i provoqui com una font. Era com una sensació de que bé que nosaltres ja ens ha sortit a la primera i que ens ha agradat molt. Hola, som de tercer de l'Escola Les Roquetes de Sant Pere de Ribes i visitem el Museu Etnològic. Per fer l'activitat tots iguals, tots diferents, relats i llocs d'arreu del món. Anem a fer l'activitat. I hem vingut a veure jocs d'abans i ara. Hem vist jocs de l'Índia, de Xina,
en tota la societat doncs hi ha diferències, no?, del que es pensa que han de fer els nens i el que han de fer les nenes, però per sort em sembla que vosaltres teniu la capacitat de triar. Hem vist com unes nines que tenien un cap molt gros i un cos molt fi. I hem vist com una nina que havia fabricat una nena perquè els seus pares treballaven en una ermita i era molt difícil trobar una jugueteria al camp, doncs ella es fabricava les seves joguines. Es va fabricar una nina amb una pedra, un tros de tela i es passava l'estona tot jugant. Tots són diferents i som iguals perquè tots tenim dret a jugar. A tots, em sembla, i a totes segurament us agrada jugar. No a tots ens agrada jugar el mateix, d'acord? Però segurament esteu d'acord en què tots heu de poder jugar. Hem jugat a 2 jocs, al Joker i a un puzzle. Y del Joker hem fet trampas. Que teníamos que sacar una carta y el número más alto guañaba y se llevaba todas las cartas. Había un grupo que las tenía reguladas, una malament, otras una miqueta bé i un grup super mega bé. Quan es fa trampa, pues, la monitora no es l'ha dit i llavors ja me l'ha entès. Quan algú fa trampes, què s'ha de fer? Dir que fas trampes. Protestar, no? He après que jugar en cooperatiu és millor perquè tu, si jugues tu sol, doncs no té res de gràcia. I si jugues amb un grup cooperatiu, doncs pots jugar, per exemple, amb els jocs i tu passaràs millor i riuràs molt. Pots conèixer gent i pots fer amics. Hola, som els de l'Escola Badruna Manresa, de segon. I avui hem anat a veure com funciona el port de Barcelona amb les golondrines. Ens han ensenyat a babord i estribord, que és la dreta i l'esquerra. Popa és darrere i proa és davant. Hem anat per al port, hi havia creuers que eren grossos i creuers que eren una mica petits. N'hi havia que eren de mercaderia grossos i de mercaderia petits. Doncs si haguéssim de descarregar o de carregar un vaixell a fora, abans d'entrar al port, això ho podríem fer, perquè hi ha vaixells més petits que es poden abarloar, es poden posar al cantó del vaixell i podríem pujar i baixar les mercaderies o la gent. Però clar, seria perillós, perquè si hi ha moltes onades el vaixell s'està movent i l'escala també. Llavors el port serveix per trobar un espai d'aigua amb calma. Hem vist que hi havia uns vaixells que portaven els cereals i tot, i també hi havia grues. Hem vist uns contenidors que podien portar 20.000 quilos i en canvi els trens podien portar menys. I algun vaixell gran d'aquests pot portar 16.000 contenidors. I hi havia unes grues per moure els contenidors. Quan tornàvem, hem passat pel Port Vell i sabem que és el Port Vell perquè ara és molt gran. Abans
era més petit i hi havia un faro, que no era un faro perquè abans no hi havia electricitat, era un faro però que no era una llum, sinó que en lloc d'haver-hi una llum hi havia foc. Per aquell faro ja no serveix per el port tan gran, ara és un rellotge. A mi m'ha agradat molt perquè hem pujat a les golondrines i ens han ensenyat els vaixells i com es deien i com sabem d'on és i com es diu. L'excursió m'ha agradat molt perquè tot ha sigut molt xulo. He vist els creuers que he anat i m'agrada molt pujar sobre barcos. Ens han ensenyat coses sobre vaixells que abans no sabia i hem pujat amb un vaixell molt xulo. Hola, jo soc de primer i és de sisè de l'escola IPSE. A l'escola fem l'activitat de padrins de lectura dels més petits. Quan fem cinquè, apadrinem els de P5 i després els acompanyem fins al curs vinent, és a dir, fins a primer. Quan nosaltres anàvem a P5 i a primer, ens ensenyaven a llegir, com nosaltres fem ara, a cinquè i a sisè, que ensenyem a llegir els de P5 i primer mitja hora un cop a la setmana. Els cursos que fem aquesta activitat són P5, primer, cinquè i sisè i ens distribuïm per diferents aules al mateix pis de l'escola. El meu fill i jo es diu Martí i avui hem llegit un llibre que es deia L'Hortènsia i l'Úrsula i anava de 2 ratolins. El que més m'agrada d'això és perquè així ajudem als nens petits que no saben tan bé llegir i així ens relacionem més amb altres companys d'altres edats. Com nosaltres encara estem ensenyats per als nostres mestres, ara entenem més la feina dels mestres perquè si nosaltres estem ensenyant a uns nens podem tenir una mica l'experiència d'un mestre ensenyant-nos a nosaltres i tenim més respecte cap a l'hora d'ensenyar. A principis de cinquè, els mestres ens donen un fillol per ensenyar-li a llegir i llavors li creem una targeta on diu el seu nom i el nostre nom, ens el posem amb una corda al coll perquè així ens puguem identificar millor i amb aquell fillol que ens donen li ensenyem a llegir i normalment s'ho passa molt bé. És el segon any que jo estic apadrinada. La meva padrina és l'Ariadna. Ens ensenyen a llegir. Jo ja estic llegint lletra d'impremta. A mi el que més m'agrada dels padrins de lectura és que ens ensenyin a llegir. I també perquè ens ensenyen uns companys una mica més grans. Amb aquesta experiència podem ensenyar i ensenyar als nens petits que els valors com la solidaritat, el respecte, perquè així, com que som com una família amb tota l'escola i tots ens estimem i ens respectem i som molt amics. Hola, som de primer de l'escola Colegio Gil. Ara verem les titelles. L'espectacle es diu Netes sí, perquè ens tenim que rentar els dents cada dia, 3 cops de dia. Que em poden sortir càries. Que què? Càries? I què és això de les càries? Hem vist a la Neus una nena i un nen que havia comprat chucherías y los chuches no son buenas, porque si no caerán todos los dents y los dents estarán brutas. El seu amic Rashid havia dit que come fruita i verdura
i menys xutxeries, perquè les xutxeries porten sucre i es fan càries a les dents. Però no veus que si menges tot això, amb tot el sucre que porten, et poden sortir càries? Sí, en Ràgid ja m'ha dit. I m'ha dit que per no tenir càries m'he de rentar les dents al matí, al migdia i a la nit. És així, oi? Sí, senyora. A la Neu li agradava molt les xutxes i les guardava en un armari guardat. De menjar moltes xutxes li han sortit 2 càries aquí. I ella tenia por d'anar al dentista. I el seu pare deia que no passa res, no te van a fer mal. El dentista te traurà la càrie i te taparà el forat. Les dents augmentaràs i sucre menjaràs, caramels i xutxeries i altres porqueries i veuràs com en poc temps se t'engorten les dents i després d'això et vindré a veure jo. La Neus s'ha dormit i al seu malson ha aparegut el bacteri damunt. És un bitxo de color verd que fa que tinguis càries en la boca. Que les càries són unes coses que surten a les dents i són negres. I ha sortit el raspall també. El raspall s'ha cepillado los dientes. Quan han raspillat els dents, les càries han anat. Perquè no aparegui el bacteri, hem de raspallar 3 cops al dia dels dents. Molt bé, ja tenim les 2 càries netes. Així s'han de tenir les dents, ben netes i polides. A mi se m'han caigut moltes dents y cuando se me caiga sortiran altres i tenemos que cuidarlos molt, perquè les pròximes són per sempre. Les que tinc ara són tallets. Tenemos que rentar 3 veces a la día después de manjar. Todos les gustan mucho chuches, porque los chuches son muy riquísimas. Yo menjo muchos chuches porque me gustaría, pero ahora no como. No vaig a